molt una cosa, perquè la Elsa és activa a l'Instagram i al Facebook i aquestes coses, i el seu, sabeu quin és el seu nom? És Elsa Hippie. I a mi m'agrada molt això de hippie. Perquè a més crec que la defineix molt bé, que sí? Elsa, quina cançó ens cantaràs avui? No dudaria. No dudaria de la Rosària. Has ensajat? Sí. Segur? Sí. Faràs bé? Sí. Suposo. No digues res. I comença. Si pudiera olvidar todo aquello que fui, si pudiera borrar todo lo que yo vi, no dudaría en volver a reír. Si pudiera explicar las vidas que quité, si pudiera quemar las armas que usé, no dudaría en volver a reír. Prometo ver la alegría y experimentar de la experiencia, pero nunca más usar la violencia. Si pudiera sacar los campos que arrasé, si pudiera devolver la paz que quité, no dudaría en volver a reír. Si pudiera olvidar aquel santo que oí, si pudiera volar hasta tanto de mí, no dudaría en volver a reír. Prometo ver la alegría, experimentar de la experiencia, pero nunca más usar la violencia. Prometo ver la alegría, experimentar de la experiencia, pero nunca más usar la violencia. Molt bé, carai, l'Elsa aquí animant la gent que establien i seguien. Que guai! Que bon rotllo la Bisbal! Ho hem de fer juntes. Què podem dir? Bona nit la Bisbal? Bona nit la Bisbal! Moltes gràcies, Elsa! Elsa, et dic un secret. Aprofita aquests dies per fer totes les entremaliadures que vulguis perquè la teva mare no et pot atrapar.